Amics i amigues, participants i ponents i notaires, gràcies per la vostra presència en aquesta nova edició de la Tinet Jornada. Sigueu tots benvinguts en aquesta casa de la Diputació de Tarragona que entre l'any es complà organitzar aquesta interessant reunió. Molts sabeu, perquè pot ser repetitiva experiència, que les Tinet Jornades són unes trobades anuals on la Diputació de Tarragona té la voluntat de difondre informació d'actualitat sobre els diferents aspectes d'internet i les TIC als ciutadans, tractant les més recents novetats i tendències d'aquest apassionant món de la comunicació en xarxa i interactiva. Sempre comptant amb la participació d'autèntics experts i professionals, usuaris avançats de les xarxes socials, com és el cas en aquesta edició de la web. Per tant, em complau presentar-vos molt especialment a les persones que durant aquest matí us aniran introduint en els diferents temes previstos. L'Enric Brull, director de l'àrea de coneixement i qualitat de la Diputació de Tarragona, ens farà una introducció a la jornada i ens explicarà les novetats de Tinet. Seguidament, Jesús Ferrer ens aportarà l'experiència en primera persona de com superar la crisi mitjançant internet. L'Agustí López ens explicarà com enfortir la confiança de les empreses en la tecnologia de la informació i la comunicació i la seva implantació. La Bernadette Farriol ens ajudarà a adquirir els coneixements més pràctics per crear i mantenir a internet una presència efectiva. I el Xavier Domènech ens exposarà les accions en xarxes socials dutes a termes a la cooperativa de Falset amb un pla de comunicació digital. En definitiva, ens guiaran en l'aprenentatge de l'ús i l'estratègia de les xarxes socials. Amb la presentació dels ponents, als quals vull agrair molt sincerament en nom de la Corporació Provincial la seva amable col·laboració i implicació en aquesta Tinet Jornada, podeu ja veure que l'objectiu d'aquesta edició serà la de reflexionar sobre el canvi a la nostra vida que suposa l'aplicació de les innovacions tecnològiques, aprofundir en les possibilitats de les xarxes socials a internet i, sobretot, donar elements i pautes per a l'ús de les xarxes i esdevenir un usuari actiu d'aquestes, sabent, això sí, tenir molta cura de la nostra identitat. Sabem que les xarxes socials estan dissenyades per compartir informació de tot tipus, fins personal i tot. Et pots connectar amb amics i familiars o trobar noves relacions amb persones i grups amb els quals compartir interessos. I tot plegat es converteix en una experiència lúdica, divertida i entretinguda, però que cal anar amb molta cura sobre el que vols i no vols compartir. D'aquesta velocitat, immediatesa i visibilitat a les xarxes se'n pot gaudir i crear moltes oportunitats. És clar que sí. Però, lamentablement, també pot posar en perill la teva identitat i la teva imatge de forma irreversible amb un ús incorrecte. A cadascú ens toca gestionar i protegir la nostra identitat digital, amb prudència i sentit comú. I per això cal aprendre algunes bones pràctiques i obtenir el control sobre la nostra informació, que és la que crea la nostra identitat en línia la identitat a la xarxa. I a mesura que internet creix a ritmes insospitables, també la plataforma de Tinet ha d'adaptar-se, reaccionar i innovar. Per això ara ha entrat en la fase de la internet social, amb les xarxes socials i relacionals, on tothom hi pot ser perquè les tecnologies s'han estès avui, són presents en la vida quotidiana de tots nosaltres. Moltes gràcies.